Hola, bones, benvinguts a un vídeo nou de la cuina de l'Ed. Te faig el resum del directe que vam fer a Twitch, on te feia un gaspatxo de síndria. I ja veureu, és molt senzill, és fer un gaspatxo i ficar-hi síndria. Passa que ho vam fer una mica més piticlin, vam pelar els tomàquets, pelar els pebrots, però bueno. Anem per als tomàquets. Per pelar els tomàquets el que faig és escaldar-los. Posem una aigua a bullir a foc molt fort i fem una creueta al cul de tots els tomàquets que ens ajudarà després a poder pelar bé. Després preparem un bol amb gel i posem aigua en gel perquè quan traguem els tomàquets de la olla els hi hem de tallar la cocció de seguida. Mentre esperem que bulli l'aigua podem anar pelant el pebrot, així amb un pelador és treure una mica la part brillant del pebrot, que és aquesta mica de pell que té. I a la que l'aigua comenci a bullir fort ja hi posem els tomàquets que ens hi càpiguen i els hi deixarem un parell o 3 de minuts. Com que aquests tomàquets eren grossos, 3 minuts estarà bé. I el que us deia, tan punt els trec, mira, veieu que ja surt la pela, els posem directament a l'aigua amb gel i posem els altres dos que queden i seguim pelant el pebrot. Pelem el pebrot verd també, si queda una mica de pell no passa res, aquestes miquetes. Simplement és per no trobar-nos tanta fibra que quedaria, que a l'hora de trinxar es nota molt. Un cop tinguem els tomàquets freds, ja veieu que la pell només estirant-la surt sola, no hi ha cap problema. I li traiem el cor. Podríeu treure-li les llavors si voleu, però a mi, com que ja m'hi agraden, o si no us acaba d'agradar la textura de les llavors, també les podríeu treure. Però jo només li trec la part aquesta del tronquet i ja està. Un cop els tinguem tots pelats i els anem posant a dintre del got americà, la Thermomix o el que feu servir per trinxar. Podríeu fer amb un Turmix també, si volguéssiu, tot et serviria. Seguim amb les verdures i posem un parell de dents d'all. Jo els poso sencers. Si voleu es pot treure el germinat perquè no sigui tan fort, però a mi com que m'hi agrada, cap problema. Una ceba mitjana o un parell de petites, com veieu. Si veieu que no us hi cap, de cop que teniu el got americà molt ple, jo el que faig és engego, que trinxi una miqueta el que hi ha i després seguim posant-hi el que falta. Ara agafem el cogombre, el pelem també, li traiem les puntes i tallat les rodanxes també a dintre del got. Ara ja tenim totes les verdures provades, hi posem 50 mil·lilitres d'oli, un parell de cullerades de sal, oli d'oliva, per suposat, i a mi m'agrada posar-hi bastant de pebre. Jo, com que el picant m'agrada i el pebre soc bastant fan, tinc aquí recent molt i tinc pebre d'aquests de 5 colors i un bon raig de vinagre. El vinagre també li dona personalitat al gaspatxo i ja podem remenar una estoneta i ja tenim el gaspatxo normal fet. I ara ja només és qüestió d'agafar un parell de tallades de síndria i posar-li. Ja veureu que la dolçor de la síndria talla una mica l'acidesa del gaspatxo, de la tomata i així, i ho podríeu fer amb la fruita que més us agradi. Jo n'he fet de meló, de síndria, podeu fer amb cirera. Amb cirera està molt bo, passa que es porta feina perquè heu de treure tots els pinyols, però amb cirera queda molt i molt bo. Ara com per adornar una mica, això el dia que voleu fer gaspatxo així una mica més amb gent o així, podeu preparar una mica de pebrot, pastanaga, la mateixa síndria, així tallada de uets, i podeu posar-ho en platets i que cadascú, després, quan tu serveixes el gaspatxo, que cadascú s'hi posi els tropezones que vulgui. Inclús podeu ficar-hi uns picatostes, una mica de pa torrat o pa fregit. Això ja a gust. Jo vaig posar-hi pebrot, pastanaga, edamames i mira, també vaig posar una mica d'alfàbrega per decorar. Us deixo amb el tast. Salut! Està bo, però té un problema. La pastanaga aquesta està tubeta. És que estava a les últimes, pobreta. La gràcia dels directes, que no sempre surt tot perfecte com a la tele, Però doncs res, fins aquí el resum de la recepta del gaspatxo. Una cosa, us aconsello molt consumir-lo ben fred, és a dir, quan acabeu de fer-lo, deixeu-lo unes quantes hores a la nevera, que es quedi fred, és com més bo està el gaspatxo, I res, us animo que passeu per Twitch i res, ens veiem en un pròxim vídeo. Vinga, vagi bé gent, ciao!